Va. Alba, encara queden 3 minuts. Alba amb Ferran Torres encara Fulquier. Ferran Torres se'n va cap a dins, combina amb Pedri. A veure, Pedri, continua Pedri, trepitja la pilota. Ve Pedri, la demana Rafinha a la frontal. Rafinha penja la pilota per Lewandowski, la rematada. Gol! Gol molt important, gol molt important de la fera polonesa. El partit s'estava morint, el Barça estava empatant contra el València, era un molt mal resultat, però ha aparegut la fera polonesa. És que només li has de posar una pilota en condicions a prop del porter i ell ja et resol el partit. Bé, Robert, bé, aquest gol val un imperi, Robert, aquest gol pot valer una lliga, així de clar, Robert. Gol del Barça, gol molt important de Lewandowski, caçant una centrada al segon pal. És una rematada de crac, perquè és molt difícil caçar aquesta centrada. Rafinha rep a la frontal, la posa al segon pal i la fera estirant la cama dreta, rematant amb l'exterior del peu. És un gol meravellós. Bé, Robert, bé. Gol del Barça, gol de la fera polonesa. València 0, Barça 1.